as indeed democracy is unthinkable without self-determination. No hi ha cap llei que determini que els pobles tenen el dret per si mateix a autodeterminació. S'ha de fer dins del marc internacional i d'acord amb el seu marc jurídic. Aber diese Einheit der Staaten als Rechtsprinzip muss zurücktreten gegenüber dem höherrangigen Prinzip des Selbstbestimmungsrechts der Völker. Mirant l'àmbit de la Constitució espanyola no tenim sortida. Diu que Espanya és una nació, per tant és un poble i per tant ja s'ha autodeterminat. Dins Espanya no se pot avançar en més autogovern. L'única solució és advocar per tenir un estat propi. Però el que realment ha sigut un detonant per eixamplar la majoria social del procés d'una manera transversal és la qüestió econòmica, evidentment, perquè ens afecta a tots. Let's just sit down and talk.